Bé, bon dia. Moltes gràcies per estar aquí amb aquest ventet que ens acompanya. Abans de començar, m'agradaria enviar una abraçada enorme a la Marta Sivina, que, com ha dit la Marta, al final no pot estar aquí, però dir-li que sabem que volia estar aquí i que finalment no ha pogut, però que des d'aquí li enviem l'abraçada. Enviar també una salutació enorme als companys i companyes de treballadors del transport sanitari de comarques gironines que van començar una vaga indefinida per denunciar el concurs, per denunciar la precarietat del sistema sanitari, el que ells viuen com a treballadors d'un servei bàsic i essencial com és el de les ambulàncies. Saludar tota la gent que porta tots aquests dies responent de manera sistemàtica als escorcolls indignes de la Guàrdia Civil. Recordar que a cada escorcoll una resposta popular que es trobaran sempre de cara davant d'aquesta ofensiva que han començat. I en aquest sentit també enviar com a curiositat però també com a felicitació a Ràdio La Mina, perquè mentre alguns diaris es neguen a posar propaganda institucional malgrat haver estat al servei també del status quo català durant tots aquests anys, Ràdio La Mina demostra la valentia també de les classes populars d'aquest país que assumeix que davant una prohibició absurda el que cal és continuar amb normalitat. I tenim ganes de mirar endavant, moltíssimes ganes de mirar endavant i de construir conjuntament, però també és bo que mirem enrere i recordem d'on venim. I recordem que durant anys hi ha hagut independentistes marginats que han lluitat per arribar en aquest moment. Però que, a més, amb l'esclat de la crisi econòmica de l'any 2008, es va contribuir en gran mesura a l'aprofundiment de la crisi política a l'estat espanyol i de l'estat espanyol. És amb aquesta crisi que es va veure com el vell sistema de partits s'esfondrava i amb ell s'esfondrava el sistema de valors que l'havia sostingut durant 40 anys. Per tant, el règim de la transició espanyola quedava en entredit i els països catalans per partida doble. Les mobilitzacions arrel de la crisi econòmica del 2008 van marcar tots els temps polítics que hem viscut des de llavors fins ara i van minar fins als fonaments la legitimitat social del règim, sobretot entre les classes populars, aquestes classes populars que avui es visualitzen en Ràdio La Mina. La impugnació popular del règim era de tal magnitud que ens ha permès a moltes somiar en la possibilitat de la ruptura política en forma de República Catalana, el Principat, en una part dels països catalans. Perquè de fet no hi ha enlloc com aquí, malgrat alguns encara ho sostinguin, un suport a les forces polítiques contràries al règim i favorables a un canvi polític d'aquesta magnitud tan gran i tan, i perdo el micro, i tan majoritari. Perquè de fet a la resta de l'Estat, tot i créixer la indignació, veiem com amb les eleccions del passat 2016 no hi ha suficient força com per fer avançar o per avançar cap a un procés constituent que doni solució de continuïtat al procés mobilitzador i destituent protagonitzat per milions de persones a les places i al carrer. I a Catalunya les condicions hi són, perquè les hem construït durant anys i les hem sostingut durant molts anys. Venim, de fet, de tres crisis: la crisi social, la nacional i la democràtica, que de fet han coincidit en el temps i que han produït tres pulsions, tres impulsos mobilitzadors que han estat les responsables d'aquesta finestra d'oportunitat que és la destitució del règim i la construcció d'aquest nou marc polític, la República Catalana. El conjunt de l'Estat, el règim, es refà, ho dèiem abans, amb les eleccions del 2016 ho veiem. Gairebé una dècada després de l'inici de la crisi, fent 10 anys de l'inici del moviment sobiranista de masses amb la plataforma pel dret a decidir, a 6 anys del 15M
i a 5 anys de la darrera vaga general, l'horitzó del referèndum és el que a nosaltres aquí a Catalunya ens manté en alerta. Ens manté en alerta per construir unes institucions pròpies que aposten per construir-se a base de valors diferents que posin remei en part o totalment a les causes de la crisi política i econòmica. I aquí és on estem ara. Estem ara a les portes d'aquesta oportunitat de construir des de la base unes noves institucions, perquè el sí a la independència, el sí a la república, el sí a la sobirania, és un sí a l'autodeterminació. Aquest sí a l'autodeterminació vol dir un nou país, una nova forma d'organitzar la política, l'economia, la societat i la cultura. És la possibilitat de començar de nou a través de la participació de la gent. La victòria del sí a la independència és l'única porta oberta perquè des de baix puguem disputar el poder als que sempre han manat. Els que sempre han manat a l'Estat, diguin-se Partit Popular o Partit Socialista, però els que sempre han manat a Catalunya, diguin-se Convergència i Unió o Partit Socialista. És obrir les portes a construir una república agermanada amb la resta de pobles de l'Estat, però és obrir les portes a construir una república al sud d'Europa i a la riba nord de la Mediterrània, que construeixi dics de contenció als dogmes neoliberals, que sumi el poble grec que va dir oxi i que els seus el van abandonar, que sumi el Brexit que va voler posar sobre la taula la sobirania nacional del poble britànic i a tots els pobles que amb les seves vagues generals han volgut plantar cara a un capitalisme salvatge, feroç, que prioritza el pagament del deute per sobre de totes les necessitats humanes. Però no només va de votar la cosa. Sí, votar és llibertat. Votar és plantar cara a la demofòbia. Votar és plantar cara a les elites. Votar és, en definitiva, obrir les portes a la ruptura amb un determinat model polític i social, hereu del franquisme, que ha conviscut amb la connivència dels suposats poders polítics i democràtics. Però perquè tot això valgui per alguna cosa, no només hem de votar i ens hem de convèncer que volem votar i hem de convèncer aquells que no volen votar. Cal que siguem garants també del referèndum, cal que el defensem amb ungles i dents, cal que abans del referèndum el defensem amb la campanya, però també cal que el dia 1 d'octubre el defensem, no només anant a votar, no només omplint les urnes, sinó sortint al carrer, mobilitzant-nos, defensant el dia 1 el resultat que ens surti. Cal que el dia 1 omplim urnes i omplim carrers, cal que el dia 2 omplim carrers, cal que el dia 3 omplim carrers, cal que de manera sostinguda estiguem al carrer per defensar el sí davant l'Estat, però que també defensem el sí davant d'aquells que davant de possibles dubtes tinguin la temptació de tirar enrere o de matisar, perquè el sí és un sí únic i clar, el sí és un sí a la república, no hi ha un sí a un nou pacte, no hi ha un sí a un nou finançament, no hi ha un sí a qualsevol altre marc polític que no sigui un sí a una república catalana lliure i sobirana. Aquesta setmana al Parlament hem fet la feina que teníem encomanada, aprovar la llei del referèndum d'autodeterminació i aprovar la llei de transitorietat jurídica i fundacional de la república. Ara és el moment que el govern executi tot allò necessari perquè d'aquí a 3 setmanes puguem votar. Per què executi tot allò que el mandat popular li ha demanat que faci? Però ara també
és el moment que totes nosaltres, la gent, defensem el nostre dret a vot i defensem, en definitiva, el nostre dret a l'autodeterminació davant l'Estat i a tots els seus poders, el poder judicial i el poder policial que hem vist aquests dies desplegant-se. I sobretot també que defensem el nostre dret a l'autodeterminació davant de tots aquells qui encara ara volen devaluar el referèndum, davant de tots aquells que encara ara parlen de mobilització, perquè es neguen a entendre i acceptar que aquest poble el dia 1 votarà en un referèndum. Referèndum, no mobilització. El dia 1 hi ha un referèndum en aquest país i tothom anirà a votar. I és que nosaltres volem votar perquè volem la independència per canviar-ho tot. I ja ho han dit, i ho va dir el Benet aquesta setmana al Parlament. Volem la independència per canviar-ho tot, no per fer un mer canvi de banderes. I el referèndum és la clau per fer tot això. És ara mateix la clau que obre tots els panys i ens permet decidir-ho tot. La clau que pot ajudar a reconstruir aquest país trencat. Però aquest país trencat no entre els del sí i del no, que alguns s'entesten a dir, sinó un país trencat entre aquells qui malden per sobreviure i els qui acumulen riquesa, entre els qui neguen drets i els qui els volen exercir i conquerir. I és que aquests dies estem cantant, ho tindrem tot i es parlarà de vida, perquè sobretot volem parlar de vida, volem parlar de les nostres vides. Perquè tot això que avui defensem ha de ser sobretot una eina que ens serveixi per conquerir i guanyar vides dignes, per assegurar-nos que les nostres vides i les dels que venen seran vides dignes. I aquí a Reus és impossible, si parlem de vides dignes, no parlar de dret a la salut, no parlar d'un sistema sanitari 100% públic i d'accés universal. La Marta ja us ha explicat allò que sabeu perfectament aquí a Reus i per tant no cal que ho repeteixi, però mirem el futur i parlar de vida digna és parlar de dret a la salut. I sabem que allò que tenim ara mateix no ho deixa. Sabem que allò que el Parlament de Catalunya amb la connivència de tots i cadascun dels partits que als anys 90 estaven al Parlament, tots i cadascun d'ells, des de Convergència i Unió, passant pel Partit Popular, fins al Partit Socialista, Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya, van aprovar allò que ha provocat la corrupció en el sistema sanitari català, un model de sanitat que aguditza i assumeix com a tal un sistema o un model mix públic-privat que gestiona allò que és de totes. És a dir, un sistema que des de llavors, manés Convergència o el tripartit, ha evolucionat cap a una presència cada cop més alta d'interessos privats on, per tant, d'allò que en diem el capitalisme d'amiguets, on s'ha aguditzat, s'ha aprofundit i ha generat un sistema o un suposat sistema públic de sanitat on les llistes d'espera són eternes, la competència entre els centres sanitaris públics és cada cop més caníbal, on les retallades de serveis, malgrat alguns parlin de reversió, s'aguditzen, on els drets dels professionals, de les treballadores, han estat cada cop més precaritzats i on, per tant, cada cop hem sobrecarregat més els treballadors i les treballadores, fent-los responsables d'una sèrie de conseqüències que no és responsabilitat d'ells, sinó que és dels polítics i, per tant, els hem acabat fent responsables indirectes sense que ells ho mereixin del sistema que vivim i patim.
I arribats aquí hi ha alguns que encara diuen que en un marc autonomista tot això es pot revertir, que només cal que canviïn les lògiques de poder a la Generalitat i a l'Estat i que això ho podrem revertir. I no. En un marc autonomista no hi ha marge per transformar aquest sistema. Perquè l'infrafinançament per part de l'Estat, amb la complicitat de la Generalitat, perquè el consens establert en aquest país amb la sociovergència per protegir aquests interessos privats en la sanitat, perquè les limitacions legals imposades per l'Estat i per la Troika impossibiliten la creació d'allò que és i ha de ser la solució i ha de ser el nostre sistema sanitari, és a dir, un sistema sanitari únic, un sistema sanitari públic però únic, universal i equitatiu, tant per les usuàries, tant per totes nosaltres, com per les treballadores. I per fer això, l'única oportunitat, o l'oportunitat que tenim, és el referèndum i el procés constituent. Un procés constituent que, malgrat alguns, com el conseller Comín, intenten ja pervertir-lo decidint que el procés constituent sobre el sistema sanitari el faran tres experts tancats en un despatx. Un procés constituent que farem entre totes i que hem de fer entre totes. Un procés constituent que ens ha de permetre construir un sistema sanitari sense les hipoteques del cas Innova, sense les hipoteques de les llistes d'espera, sense les hipoteques que durant anys ens han intentat fer pagar a totes. Un procés constituent que ens ha de permetre construir i garantir aquest sistema sanitari que sigui públic i sigui d'accés universal. Un procés constituent que ens garanteixi que hi ha una única llista d'espera, que no n'hi ha dos o tres en funció de la nostra capacitat adquisitiva. Un procés constituent que ens garanteixi que podem participar en les decisions i en la presa de decisions del nostre sistema sanitari, que no prenen les decisions en funció de les jerarquies establertes en un despatx tancat, sinó que les treballadores i les usuàries podem decidir i podem participar en la gestió i en la planificació dels nostres serveis sanitaris. Un procés constituent que ens garanteixi que l'atenció primària i comunitària són l'element central del sistema i que, per tant, no passa com ara, que l'atenció primària és l'últim mono del sistema sanitari i van abans tots els hospitals concertats i privats, que són els que acaben obtenint tots els ingressos. Un procés constituent que ens garanteixi, en definitiva, que el sistema tingui en compte tots i cadascun dels seus serveis. També el sociosanitari, aquest que ara mateix pràcticament només està en mans privades i on cada cop més, perquè la nostra població cada cop envelleix més, necessita i requereix d'un sistema públic on totes hi puguem accedir, independentment dels recursos familiars que hi hagi. Aquest és el sistema sanitari que ens permet treballar el procés constituent que hem de començar, un procés constituent que haurem de lluitar i batallar, i que hem de lluitar i batallar des de ja, però un sistema sanitari que, en definitiva, no depengui de si un viu a un barri o a un altre, que no depengui de si un viu a un poble o a un altre i, per tant, té més a prop o més lluny l'hospital, o un sistema sanitari que no depengui de si en un barri la capacitat adquisitiva és molt menor i, per tant, tot el que envolta el nostre dret a la salut es veu afectat, i en canvi aquells, com és a Pedralbes, que la seva esperança de vida és molt més alta, tenen un sistema sanitari molt més a l'abast i un sistema sanitari que els garanteix molt millor que qualsevol altre espai el seu dret a la salut. Per tant, un sistema sanitari que no avantposi els interessos privats allò comú, allò que ha de ser de totes i tots. Així, no només en el dret a la salut, però en moltes altres coses, el referèndum és aquesta clau que ha d'obrir el debat i que ens permet generar les eines per canviar les condicions estructurals que no ens estan garantint ara mateix condicions dignes de vida. Eines que ens permetin avançar cap a la recuperació de totes les sobiranies. Sobiranies plenes de contingut,
sobiranies plenes de dignitat, sobiranies plenes de drets i també, per tant, que ens permeti avançar cap a la sobirania sanitària, aquesta sobirania sanitària que entre els interessos privats, entre la sociovergència i entre el poder de l'Estat ens han anat prenent i ens prenen dia a dia. I és que l'únic procés constituent que podem obrir i que obrirem és el procés constituent que començarem l'endemà de guanyar el referèndum. Procés constituent que hem de preparar des de ja. Si no és que l'havíem d'haver començat a preparar ahir o abans d'ahir. Procés constituent que cal que guanyem i que treballem. Perquè sí, nosaltres volem construir la República Catalana. I per construir la República Catalana tenim clar que viure vol dir tenir dret a la salut. I també vol dir construir la República Catalana que nosaltres prenem partit per una sanitat 100% pública. I per anar acabant, recordar també que avui construïm la República Catalana al Principat de Catalunya, però que seguirem treballant per construir la República dels Països Catalans. I com que tenim aquí avui també molt present tot el nostre país, recordar les paraules del poeta i cantant manacorí Guillem de Fac, poeta i cantant sovint massa oblidat, que ell deia: tot quan un dia ens prengueren contra pau i amistat, contra honor i per la força, ara ens ho han de tornar. No necessitem cap parres que ens duguin de la mà. No som nins de mel i sucre i ens sabem governar. Perquè tot aquest procés no deixa de ser això, el que deia el poeta i cantant Guillem de Fac, demostrar i exercir que ens sabem governar i que volem governar-nos. Perquè votar sí és una oportunitat per construir una nova república. Perquè viure és prendre partit. Així que prenem partit, ens comprometem, conquerim el referèndum, guanyem el sí i construïm república. Visca la terra i visca els Països Catalans!